Per nosaltres, aquesta sessió és una demostració més de que el que passa a Catalunya, el que afecta els seus ciutadans, no és important en la política espanyola. Ni pel govern, ni pels partits àmbit espanyol, evidentment, incloc el PP, naturalment. És una demostració de que el que és realment important és el que passa a Madrid. Corren tots a demanar compareixences i a ja compareixer pel que ha generat uns dies aquest estiu, sobretot a Madrid, en canvi, forma part de la normalitat que els trens fallin a Catalunya, no a l'estiu, no, sinó cada dia, tot l'any, quan més els necessita la ciutadania per la mobilitat obligada. La normalitat de Catalunya és que els serveis operats per Renfe fallin més que una escopeta de fira. Per això rebutgem l'acord de traspàs de les rodalies d'Esquerra amb vostès, perquè l'acord consolida la gestió de Renfe en comptes d'implementar el model de gestió de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, molt més eficient i molt més puntual. Quan renfes part principal del mal servei que es dona, la comparativa amb els indicadors de qualitat del servei de ferrocarrils és brutal. I això no és una opinió, són dades. 370 incidències al servei de rodalies de Catalunya des de l'1 de gener fins al 31 de maig d'aquest any 2024. Un promig de 2,4 incidències diàries. Una d'elles, la del 12 de maig, va paralitzar tots els trens de l'àrea metropolitana, tots, tot el dia. Segons la Cambra de Comerç de Barcelona, l'any 23 els problemes de la xarxa han fet perdre més d'un milió d'hores als passatgers. Segons PIMEC, el desastrós servei de Rodalies cada dia suposa pèrdues de 3,2 milions d'euros en productivitat. Això sí que és un caos de gestió i un caos de servei. Això és el caos. No un dia d'incidències greus, o dos, o tres, sinó incidències constants, diàries, que afecten la vida de la gent, la conciliació familiar i la productivitat i la competitivitat del país.